Volem agrair a aquelles persones que han fet possible que la banda de Muro hagi vingut a Alacant a passar 3 dies magnífics. Agrair-vos moltíssim l'acollida que hem tingut, perquè realment ha sigut fantàstic. Estem acostumbrats a treballar en públic, estem molt acostumbrats, però no estem tan acostumbrats a treballar en un públic que valorava i respectava tant la música que l'esteu fent amb vosaltres. De veres que és un honor, un orgull, i espero que l'any que ve ens tornem a veure. Anem a despedir el concert, anem a dinar i anem a estrenar una peça que vamos, l'estrenem pràcticament així, perquè no l'hagin tocat mai i m'ho van passar este matí perquè la van compondre a la nit i esta matina he pegat una repassada a l'hotel. Esta matí vam assajant i per a tots vostres anem a estrenar-la per a les festes de Santa Tecla de Tarragona. Tarragona, moltíssimes gràcies i fins l'altre. Thank you.